De Farrera a les terres d'Isavarre, passant pel Roc d'en Parre qui Juberri, de Garrabea a les canals d'en Ferri, de Ballarri al Solà de Ginestarre, del Roc del Farrastal a Bonestarre, del riu d'Àrreu al ric Salins de Gerri, de les bordes de Burg fins ran d'Esterri, de Sorpe o Surp al ronc barranc d'Unarre, roda que roda de l'Orri a Lladorre, d'Estanyardo i Sarredo fins a Surri, d'Arròs a Salivarri i a Llavorre, de Berrós i Cardedo fins a Snurri, de Romadriu i Renadiu a Sorre, serren les serres de Sarroca i Llurri.